Què tal, com esteu? Soc la Susana Guas, que espero que tots molt bé, a tots els seguidors de La Frontal. Em van trucar i em van dir, explica'm una anècdota del futbol català. I la veritat és que les tinc infinites, eh? Només de l'Espanyol, que com tots sabeu, pel cognom que tinc no es pot amagar, jo soc sòcia des dels 14 anys, des dels 8 que em van portar a Sarrià per primera vegada, però no, la meva relació amb el futbol comença molt abans. Comença amb el Sant Andreu, sí, perquè jo soc del barri de Sant Andreu, de tota la vida, de tota la meva família. El meu avi, el Tomàs, era directiu, era secretari tècnic inclús del club, i el meu tiet, Antonio Guasch, era fins i tot president del Sant Andreu, va arribar a ser president, i president també de la Federació Catalana. Així que jo penso que des del carro em portaven des de molt bé a l'estadi, al Narcís Sala, a veure els partits, però el millor de tot és que no només amb aquesta part de la família paterna, sinó la materna també tinc història, i és que els meus avis, per part de mare, vivien al carrer Santa Coloma en un pis molt curiós, que era l'únic de tot el carrer Santa Coloma que es veia el Narcís Sala de punta a punta, de córner a córner. El de sobre i el de baix ja veien l'estadi tallat, és a dir, que era un palco gratis a casa dels meus avis, amb la qual cosa anàvem sempre, tota la família, els cosins, els diumenges a veure el futbol, i la veritat, m'agradava més estar a casa dels avis, amb l'aperitiu i el pica-pica que diem, i estar amb la família, que inclús al mateix estadi, no? Així que recordo tardes o matins molt bons veient el futbol català. A més, vam enganxar el Sant Andreu a segona. Era una època que quasi mitja Andalusia estava a segona divisió també, i per allà, si no recordo malament, va passar el Córdoba, el Jerez, el Betis, així que van ser anys molt, molt divertits. De fet, quan els meus pares van vendre el pis dels avis, quan ja van morir, és una de les coses que més greu a la vida m'han sabut, no? Perdre els avis i sobretot aquelles vivències veient el Sant Andreu, el futbol català, en primera persona en aquell palco que dic que teníem gratis davant del Narcís Sala. Així que us envio molts petons i molts ànims a tots, els de La Frontal. Fiter, un altre petó, eh? Molt fort per tu. Fins ara.